L'Ajuntament d'Ontinyent i Atebal continuaran col·laborant per impulsar el clúster tèxtil d'Ontinyent, que es centrarà enguany en l'impuls als tèxtils sostenibles, tècnics i avançats. L'alcalde d'Ontinyent, Jorge Rodríguez, i el president d'Atebal Comunitat Valenciana, José Vicente Serna, signaven aquest dimecres la renovació de l'acord iniciat en 2020 entre les dues entitats per donar suport al sector amb una dotació de 60.000 euros que s'afegeixen als 300.000 destinats des de la irrupció de la pandèmia. Això ens ha donat una base per a que les empreses hagin entrat en altre tipus de mercat, coneguen altre tipus de sistemes de producció i que hagin iniciat un procés que és diferent al tradicional perquè comportava normes de qualitat molt més estrictes, sales blanques, etc. Jorge Rodríguez destacava que amb l'aparició de la Covid-19 calia una resposta immediata a l'emergència per protegir així a les persones i també per ajudar a les empreses. Calia una resposta el més immediata possible a l'emergència, en el cas de la creació del clúster del tèxtil sanitari, amb aquest objectiu de poder protegir a la nostra gent i poder també ajudar al mateix temps a les nostres empreses a generar llocs de feina i a poder tindre producció. José Vicente Serna qualificava de molt satisfactori l'acord amb l'Ajuntament d'Ontinyent i explicava que les empreses participants del clúster han pogut adquirir una base per entrar en nous mercats i competir en sectors diferents al tèxtil llar tradicional. És el tercer any que tenim un conveni, el qual ha sigut molt satisfactori i que l'Ajuntament està respaldant el sector, la indústria tèxtil d'Ontinyent, i en unes activitats i unes línies de producció que són de molt de futur. Es va aprofitar la conjuntura de fa 2 anys per la pandèmia per veure d'ajudar a la indústria per a que fera una reconversió en unes noves línies de producció de la divisió sanitària que van donar molt bons resultats perquè totes les inversions que van fer les empreses en Ontinyent s'han pogut amortitzar en un temps ràpid i han donat satisfacció i han donat eixida a molts productes de primera necessitat.